des de Convergència i Unió de Terrassa estem molt esperançats en fer possible el canvi a la nostra ciutat. Després de 36 anys governant els mateixos, a Terrassa el canvi és possible i és necessari. I el canvi es diu Convergència i Unió i el canvi es diu Miquel Samper. El que expliquem és que Terrassa es mereix un canvi, que Terrassa pot ser gestionada molt millor, que els errors que ha comès gravíssims l'equip de govern socialista i d'Iniciativa, per tant, de Terrassa en Comú, costa molts diners als terrassencs que no es poden destinar a polítiques socials. Ara aquí al darrere hi ha la plataforma d'afectats per la hipoteca. Doncs aquí el que hem d'explicar és que Terrassa és dels municipis que té més habitatges buits de titularitat públic que cap altre ajuntament. Per una mala gestió, i per tant, canviar les coses de veritat vol dir aconseguir això, que el parc d'habitatges públics de l'Ajuntament de Terrassa tingui una destinació clara i que tingui gent que realment ho necessiti. Els dic una cosa, en aquests 5 mesos he vist de tot, però he vist sobretot que allò que nosaltres creiem que és imprescindible, que és un canvi a la ciutat, i des de la ciutat es poden fer moltes coses, com tot això, que sovint ens pensem que només es pot fer des de Catalunya o des d'Espanya. No, el tema de la vivenda sí que és veritat que es regula amb una llei estatal. Sí que és veritat que hi ha mecanismes també des de la Generalitat que es poden fer servir, però n'hi ha molts que es poden fer servir des d'aquí, des de l'Ajuntament. I una bona política municipal d'habitatge faria que si aquí n'hi ha, no ho sé, 400 famílies amb problemes greus de vivenda en poguessin tenir 100 només, perquè tenim un bloc social que ha costat molts diners i insisteixo que ara està buit. 36 anys de qualsevol color de govern fa que la gent, aquells que gestionen, es relaxin i que facin les coses no de la forma que hem de fer. Els terrenys expropiats al costat del camp del Sant Cristòfol, més de 7 milions amb interessos i costes, tot plegat 12 milions d'euros. Jo els hi dic, torno a ajudar-me a tots vostès, amb aquests 12 milions d'euros que s'han perdut a l'Ajuntament en 2 casos de mala gestió, facin números. Quants pisos podrien tenir per la gent que ha perdut la vivenda? Tots, els hi dic jo ara, tots. No hi hauria ni una persona que no tingués sostre. I vingui de la mà que vingui, aquest canvi s'ha d'instal·lar a Terrassa. 4 anys més de monogovern del PSC, Terrassa no els podria suportar. I us ho dic amb tota la franquesa.